L'Associació Valenciana d'Agricultors ha acollit a la seva seu la presentació d'un projecte que permet acostar als més joves a un estudi sobre l'aportació de les abelles a la nostra societat. És la Casta de Llauradors Valencians, la sectorial d'apicultura és important, com les demés sectorials, i la convivència del mig rural de tots els insectes, fauna i els seus efectes beneficiosos és molt important el ressaltar-ho. Així recibim a un grup important de jóvens d'Europa que són d'Erasmus i que naturalment tenen entre els seus objectius el conèixer les interioritats de la convivència en el medi rural de les abelles, l'efecte positiu que tenen en la pol·linització, en la millora de les collites, en definitiva en crear riqueza y mantener una estabilidad en ese món rural. Una iniciativa muy importante porque la comunicación y la cooperación entre la juventud y más en el sector agrario entre países de Europa es fundamental. Un proyecto como este, el proyecto Erasmus Plus, donde jóvenes de 5 países, de 6 países creo, jóvenes de 6 países participan en actividades en los distintos países para hablar de la apicultura y de la repercusión de las abejas en la polinización y en el futuro del medio ambiente és fundamental. L'objectiu d'aquesta iniciativa ha estat molt clar. L'objectiu principal és el tema de ficar en valor les abelles. I què volem ficar en valor les abelles? Per un costat el tema productiu, del sector productiu apícola, i per un altre costat la vessant mediambiental. Amb aquest programa Erasmus K2 Become es pretén sensibilitzar i conscienciar als més joves sobre la importància cabdal que tenen les abelles. En los últimos días hemos pasado un tiempo fenomenal con los profesores y estudiantes de los otros países. Hemos visitado los cuevas de la araña y hemos visto cómo trabajan los apicultores en España. Ha sido muy interesante. Este projecte me pareix molt interessant perquè estem aprenent coses noves que antes no sabíem. Hem aprengut que les abelles són molt importants i la seva funció dins de la terra en general. I nosaltres estem duent a terme diferents xocotets projectes, exposicions. Hem viatjat a diferents puestos relacionats amb la matèria. Al projecte participen 6 països comunitaris: Espanya, Itàlia, França, Alemanya, Àustria i Croàcia. A l'acte s'ha presentat un documental rodat pels joves europeus. A més, Aguado ens ha comentat que hi ha necessitat d'investigar. Principalment, la finalitat del documental ha sigut plasmar la importància de les abelles des d'un punt còmic. Efectivament, és necessari investigar, anar fent una evolució en les varietats citrícoles que tenim. És necessari aconseguir que les abelles no tinguin ninguna barrera i que els agricultors, citricultors, no tinguin ninguna pèrdua econòmica per la pinyolar. Per tant, tenim que coexistir en principi i tenim que marcar el camí a seguir per arribar a l'objectiu de convivència pacífica i d'enteniment econòmic com sempre ha existit. Una iniciativa que és molt interessant.